l'Ateneu de Fabricació de Gràcia, el que volem és promoure la innovació, la fabricació digital i la creativitat, i fem una crida a ciutadans individuals, entitats, universitats, tallers locals, animar-los a que participin i vinguin a l'equipament, doncs, a plantejar nous tipus de projectes i que puguin fer un impacte social en la societat. L'equipament es divideix en quatre espais on es treballen diferents àrees vinculades a la fabricació digital. En aquest Ateneu li donem molt valor al taller de biomaterials, que podria ser l'espai així més trencador, a diferència d'altres Ateneus, o la part de tèxtil també, on tenim dues màquines de cosir tradicionals i una bordadora digital, doncs, que ens permet treballar amb un software per separat on pots dissenyar i personalitzar els teus brodats i treballar amb diferents tipus de teixits. Cada usuari ve amb la necessitat de començar el projecte en una etapa diferent. Hi ha usuaris que venen, ja tinc el prototip fet i només vull fer proves i testejar si això pot suportar aquestes forces o no. Hi ha gent que ve amb una idea, amb un concepte intangible i venen aquí i ho aterrissem entre les tecnòlogues. Llavors, també doncs, treballar amb aquestes etapes marcades i arribar a la idea i a la solució que voldria aquest usuari.